Així ho cantava Raúl Medrano. Un gol de Diego Gregori al minut 95 de partit apropa la Eivissa a segona B. La victòria per 1-0 contra el Llevant B, el partit d'anada de l'eliminatòria final per l'ascens, deixa els pitiusos en una situació molt bona per fer el vot a la categoria de bronze. El partit ha començat amb el primer mosaic de la història de Can Misses i no podia haver acabat millor. Ha estat una batalla entre dos equips amb un nivell molt similar, que s'han respectat molt i que no volien arriscar gaire. La Eivissa podia haver-se avançat en aquesta doble ocasió de Cristian Terán, que s'estavella dues vegades contra el porter granota. Més a prop del gol ha estat el Llevant amb un xut d'Àlex Cortell, que topa amb la fusta i després amb les cames del porter Àlex. Encara abans del descans de nou Terán l'ha tornat a tenir, però tampoc ha trobat porteria. Al segon temps s'ha mantingut la mateixa dinàmica, possessió pel Llevant i contres de la UD. Cirio ho ha intentat, però qui ha acabat trobant la xarxa ha estat, ves per on, un suplent habitual, Gregori, que ha votat de la banqueta per inventar-se una obra d'art. Al darrer minut del descompte, el valencià marxa de tothom y acaba fent un golaç que pot valer un ascens. He visto que tampoco me entraba, ¿no? Como dejaban un poco de espacio y bueno, he visto el hueco y al final ha salido, ¿no? Que es lo importante. Y los cambios salen bien cuando los jugadores están juntos, cuando los jugadores sienten el club, cuando los jugadores quieren conseguir las cosas. Bogeria a Can Misses entre una afició que està a 90 minuts de segona B. Y en 1-0 queda mucho, la vuelta vamos a sufrir mucho, no hemos hecho nada, pero bueno, si es verdad no nos vamos a engañar, un buen resultado lo que nos llevamos. La eliminatoria está abierta, ahora tenemos que ir a su casa, va a ser difícil, pero yo creo que estamos preparados, ¿no? Hemos ganado, nos preparamos la semana para conseguir un buen resultado, era ganar. Y bueno, cuando la preparas de esa manera y ganas, pues el equipo sale muy fortalecido. Ya saben que tienen que disfrutar, pero hoy ya empezamos a estar conectados para el partido de la semana que viene. Estoy convencido que en nuestra casa yo sigo pensando igual que antes de la eliminatoria, a pesar de este 1-0 que vamos a extender.